Soc Josep Maria Català, catedràtic de Comunicació Audiovisual de la Universitat Autònoma i m'interesso pels problemes de la imatge, especialment del cinema, del documental, de la comunicació en general. Avui jo vull parlar d'un tema que no sembla que estigui massa relacionat amb tots aquests, però que en canvi jo crec que és una porta d'entrada amb moltes de les qüestions que es poden plantejar precisament dins del camp de la comunicació, que és la bogeria. La bogeria del món, la bogeria del subjecte, però també la construcció d'aquest subjecte i què ens ensenya sobre el subjecte, sobre la societat i sobre les relacions entre la societat i la tecnologia, les malalties mentals, empleades una mica com una metàfora per entendre tots aquests temes. And we're going down